I no ho penso dir jo, amb en Pere Martí, d'una manera molt frívola, Pere, t'ho faig dir tu. Què hem de fer el dia 1 d'octubre? Perquè no recordo què m'has dit al matí. Hola, bona tarda. Fa pocs dies que vaig llegir un article del germà Bel, que va estar aquí no fa gaire temps, i en l'article estava enfadat perquè tothom li preguntava que en volem saber moltes coses, tothom vol saber moltes coses, i ell no és que tot no es pot dir, perquè heu de pensar que estem en guerra amb Espanya. I llavors em va dir, diu, penseu de què? Els polítics del Parlament de Catalunya estem donant la cara cada dia enfront del govern d'Espanya. Diu, el dia 1 d'octubre, vosaltres, la ciutadania, tots, a 7:45, davant dels col·legis electorals, per evitar de què els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil o qui sigui, vingui a buscar les urnes. Sobretot, nosaltres ens juguem la cara cada dia. Diu, però vosaltres, el dia 1 d'octubre, a 7:45, davant de tots els col·legis electorals de Catalunya. I aquest article el publicava un diari digital i em va venir a les mans i em va agradar moltíssim i penso que és una bona reflexió per tots els que sou aquí avui i per tota la gent que pensa en el sí el dia 1 d'octubre. És més.